La gent gran del Casal de Porreig, en col·laboració amb el grup Aibà de Vià, van proposar dissabte passat una revista musical per intentar recollir diners per les famílies necessitades de la població. En total es van recollir 327 euros que seran cedits a serveis socials del poble, que faran arribar l'ajuda a diverses persones que estan passant un moment difícil. Els avis i àvies van cantar temes musicals en playback. Alguns d'ells van sortir amb molta traça a defensar l'actuació, que va rebre, al final, molts aplaudiments. També es va sortejar una cistella plena de productes. Organitzava la proposta l'Ajuntament de Porreig, la Junta d'Avis de Porreig i la dinamització de gent gran del poble. La festa a l'estiu a Porreig no s'atura. El dia 15 d'agost es prepara la 26a trobada d'acordionistes, que tindrà lloc a la plaça Nova a partir de les 8 de la tarda, amb repartiment de beure, coca i xocolata i al final ball.